La Marina, comencem perquè la vam partir. Vam fer dos marines, la baixa i l'alta. Després vam tindre problemes, perquè a nosaltres ens vam posar en la baixa i nosaltres creiem que a l'alta. Hi ha un límit que és els túnels del Mascarat, que està sobre la muntanya Oltà, i nosaltres considerem que ahir és una altra marina, que és la Marina Baixa. Encara que pugui pecar de xovinista, és que nosaltres diem que des de Benidorm fins a Dénia, ahir no es pot comparar ningú. El clima, el menjar, som el millor racó del món. Precisament i aquest tros, no dones més. L'oliva que en dia no són iguals. I Pagallà, Campello, no és igual que Altea. Els assalariats d'espots que havien anaven precisament a la ribera a plantar i a segar l'arròs. Allí mos deien els blavets perquè portaven una brusa blaveta, segurament, i per això la Marina va agarrar el nom. No hi ha rivalitat, perquè aquests mos donaven menjar. I va haver un moment en què les tendes prenien nota del que devies. I tu anaves a la ribera a plantar i després a la sega, portaves els diners i quedaves en pau en tot això i tornava a començar el cicle. Bueno, jo m'agrada molt la muntanya. M'agrada molt Tàrbena, m'agrada molt la Vall d'Ebo, m'agrada molt la Vall de Laguar, m'agrada la Vall de Gallinera, perquè són els que més conserven l'herència morisca. Ahir hi ha una dita, sobretot en Vall de Gallinera, que entre moriscos i mallorquins tots són cosins. O sigui que allí no... O se'n va per un costat o a l'altre, però tots són a Xina. I és tal vegada això el que més destaca jo, perquè és una forma de conservar les verdaderament arrels. Lo de la biblioteca sí que fou una cosa que va causar un impacte tremendo. No podia esperar que la biblioteca del meu poble portava el meu nom. Després, mirant i investigant en alguns papers de l'arxiu municipal, m'encontren la gran sorpresa que el meu pare va ser l'alcalde del poble i el primer que va fer va ser una biblioteca modestíssima, haurien 2 dotzenes de llibres, però et dona compte, desapareix mon pare, desapareix, després de la guerra va desaparèixer per necessitat, estava en la presó. I després passen els anys i no hi ha biblioteca en Benissa, la Societat Cultural té un armariet, però quan es forma ja la biblioteca, li donen el meu nom. Jo és que normalment qualsevol tradició, qualsevol historieta d'aquestes que conte, la col·loque en el seu lloc. Si estem en Benissa, procura que hi hagi un poc de paisatge i descric aquest paisatge. Si estic en la Vall de Gallinera, vaig allí. I la història, mescla tot el que puc, sempre donant-li al lector la possibilitat que sàpiga on està. El cas de la criminala és excepcional, perquè es dona la circumstància, tristíssima circumstància, que el xiquet assassinat era cosí germà meu, molts anys antes de néixer jo, no? I és un tema, és una història que he conegut jo des que vaig tindre ús de raó. Sempre contaven que havien matat el xiquet i tal. I que va arribar un moment en què ja major vaig considerar que era una cosa primordial per a mi contar aquesta història. Per lo que fa a lo de la defensa de les nostres tradicions, això, està el costumari valencià. El costumari valencià són 3 volums que ja estan editats i que crec que salve totes no, perquè és impossible, però moltes tradicions que vosaltres ja ni coneixeu ni veureu més perquè han desaparegut. Per exemple, què et diré jo? La batuda del blat,
el que tragués la cavalleria, el rodava, després feien el ventar-lo, una sèrie de... Així moltíssims. Estan jugant a les cartes, el llaurador va perdent, i el dimoni s'acosta i diu, vols guanyar? Sí, diu, pues ven-me l'ànima. I el diu, què tens que fer tu? No sé què tu. Diu, mira, el llaurador, que era més listo que el dimoni, diu, quan el garrofer no tinga garrofes, vens per l'ànima. I arriba un moment en què aquell no, el dimoni mirava el garrofer, sempre tenia garrofes, i quan hi ha un any repleguen la collita, el dimoni diu, ja no hi ha garrofes. Diu, com que no? Anem allà. I, clar, quan cau l'última garrofa, la mostra ja està. Ja estan les garrofetes que seran, no? I diu, ara estan les garrofes. I el dimoni va perdre. I això, la conta de meravella, Enric Valós. Somriu, que això t'ho trauen tot, eh?